Hola a tothom, doncs avui és un gran dia, avui 19 de novembre ha sortit la PlayStation 5 a tota Europa i això significa que ha arribat a les nostres mans. Per tant, farem un unboxing i veurem tot el que hi ha dins de la caixa, en parlarem una mica i en un altre vídeo la posarem en marxa i veurem una mica com és el menú i potser fins i tot veurem algun joc. Bueno, això sí, la caixa és una caixa gran, aproximadament uns 7 quilos. Això és el que posava al paper, així que ens trobem amb una PlayStation de grans dimensions, molt per sobre del que podíem haver vist amb la PlayStation 4, amb la 3. És més gran, ja ens ho havien dit, no és una novetat. Així que pels que li teníeu reservat un lloc petit, un lloc més aviat com el de la PlayStation 4, no, haureu de fer espai perquè és un bon bitxo. Aquí tenim les instruccions, cable d'alimentació i aquí el DualSense. DualSense, el mando que tindrà la PlayStation 5 i que ens havien promès com una gran revolució. De bones a primeres és un mando més gros que el de la PlayStation 4 i el de la 3, que eren pràcticament idèntics. Aquí amb els gatets. I Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. A primera vista és còmode, amb una mà s'agafa molt bé. Anem a veure què tenim per aquí. Per carregar el mando, cable. Aquest d'aquí té més. I aquí tenim la famosa peana que ens permetrà posar la PlayStation en dues postures. Podrà ser en horitzontal o en vertical. Pels qui estigueu preocupats per la refrigeració, en teoria Sony ens va prometre que no hi ha cap problema. Aquesta peça d'aquí, que més tard esbrinarem com es munta, i podrem posar-ho horitzontal o vertical. I ara sí que sí sembla que traurem a la bèstia. I deixant això. I aquesta és la forma física de la PlayStation 5. He hagut de tallar un moment perquè amb una mà no podia fer-ho, i veurem, he de dir que pesa molt, és molt grossa, és la PlayStation més grossa que mai s'ha fet i la que més pesa també, i aquí la teniu. Un disseny, com ens han promès, molt trencador, blanca, és la primera consola que s'ha fet blanca, recordem, la PlayStation 1 va ser grisa, però aquesta trenca completament. Aquí, a la part del darrere, tenim dos dispositius USB, cable LAN per connexió a internet més òptima, alimentador i HDMI. Per l'altra banda, botó d'encès, botó d'apagat, un USB de càrrega ràpida pel que sembla, i connexió de cable C. I, evidentment, aquí la disquetera. Aquest és el model que surt a 499 i que et porta a la disquetera. Després hi ha l'edició digital, que et ve sense la disquetera i que és un pèl més prima i més petita, però el hàndicap és que tots els videojocs te'ls has agafat en digital. Aquí teniu una comparativa ràpida perquè veieu el gran canvi de tamany que ha patit aquesta nova consola. La veritat és que a primera vista ja ens sembla que és un gran salt, no només físic, sinó que estem davant d'una consola next gen, de nova generació. Podeu veure, a part d'alçada, també el gruix. El gruix és important també. I bé, en el següent vídeo veurem la interfàs i com funciona aquesta màquina.